Hola, soc l'Adolfo García Ortega, soc autor de molts llibres i volia presentar-vos dos concretament que crec que us poden agradar. El primer es diu El comprador de aniversarios i el segon es diu Pasajero K. Són dos llibres que tenen molt a veure amb els valors actuals del món en què vivim. Són llibres que us poden agradar perquè alhora expliquen històries d'amor, d'aventures, però sobretot us obren un món que us portarà a llegir molts altres llibres. Tots els escriptors intentem explicar històries per sobre de tot i que arribin a lectors com a vosaltres o com a molts d'altres. El més important a l'hora d'escriure llibres és tenir una història que explicar, tenir temps, molta paciència i sobretot estimar molt els personatges, apiadar-se una mica dels personatges. I sobretot que la història que expliquis sigui molt atractiva i enganxi al públic lector i que arribis al final del llibre, que no és tan fàcil arribar al final dels llibres. Els finals sempre són importants perquè deuen obrir-te les ganes per llegir altres llibres, o bé meus o bé d'altres autors. Així que et convido a que llegeixis aquests llibres i a que t'agradin.